La segona cursa de la quarta prova de la Fórmula Regional de l'Orient Mitjà va tenir guanyador sabadellenc. La desena plaça de la primera cursa va permetre a Pepe Martí sortir des de la pole. El pilot local no va donar cap opció i va liderar la prova de principi a fi. La primera victòria a la categoria arriba en plena preparació de la temporada 2023 de Fórmula 3, on competirà amb l'equip Campos. La setmana que ve se celebrarà a Bahrein el primer test oficial. And a very determined